En el mes de juliol ha tingut lloc la reunió número 219 de la Conferència Episcopal Tarraconense a Salardú. La reunió ha estat presidida per Monsenyor Jaume Pujol Balcells, arquebisbe de Tarragona, i amb l'assistència de tots els seus membres. En aquest any jubilar de la Misericòrdia, els bisbes han reflexionat sobre diversos eixos socials a partir de l'informe sobre l'acció social de les entitats d'Església i la seva aportació a la cohesió social de Catalunya. Una recerca promoguda conjuntament per la Càtedra d'Inclusió Social de la Universitat Rovira i Virgili i la Fundació Pere Tarrés, que els ha presentat el doctor Àngel Balsonegui, director de la Càtedra d'Inclusió Social i professor titular de Sociologia de la URB. Fins a quasi 350 institucions d'església, més o menys grans, que fan acció social en diversos camps, per tota la geografia de tot Catalunya. I, per tant, què s'hi fa, què s'hi mou, quantes persones contractades i quants de voluntaris hi tenim, és una dimensió molt important que l'Església de Catalunya se'n sent orgullosa, contenta, fa acció de gràcies davant de Déu per tot aquest servei als pobres, als necessitats, a gent que en algun moment pot estar passant algun problema. I és convenient que es difongui, que es conegui tota aquesta acció social que es fa des de la caritat de Crist per la misericòrdia de Déu que vol arribar a tots els homes i les dones. També han pogut reflexionar i dialogar sobre l'acció de l'Església Catòlica en l'àmbit penitenciari a partir de la detallada exposició que els ha fet el pare Jesús Roy, mercedari coordinador de la pastoral penitenciària a Catalunya. El pare Roy ha presentat les accions que es duen a terme en aquest camp tant preventivament com durant l'internament dels presos en els centres penitenciaris, així com també en els moments de sortida dels interns de la presó, i ha proposat diverses accions a realitzar a les diòcesis. El bisbe Salvador Cristau ha presentat també el treball que s'està fent en pastoral de la salut i sobretot com una mirada de futur a veure com podem fer les nostres relacions, precisament millorar-les amb les institucions i les administracions públiques, des d'aquest àmbit dels malalts i les seves famílies, dels seus drets que tenen a una assistència religiosa mentre estan malalts o sobretot quan estan en centres hospitalaris. En aquest camp també els bisbes hem nomenat, és una continuïtat en el càrrec, mossèn Juan Bajo, de Tortosa, perquè sigui el coordinador català d'aquest àmbit. Monsenyor Sebastià Taltabull ha informat del treball que realitza el Secretariat Interdiocesà de Pastoral Obrera de Catalunya i ha fet partícip als bisbes la reflexió que aquest secretariat ha elaborat sobre el treball digne, tot preparant la Jornada Mundial del Treball Docent que es portarà a terme el 7 d'octubre. Les qüestions entorn de pastoral vocacional i els seminaris de Catalunya on es formen els futurs sacerdots doncs també ha estat objecte d'una reflexió bastant a fons per part dels bisbes que volem donar-li continuïtat. Aquest és un element molt i molt important de present i de futur, com acompanyem millor la pastoral vocacional, la pastoral juvenil, que van molt connectades, tant de bo molts joves es plantegin la vocació sacerdotal i responguin amb generositat. I tant de bo trobades, com aquesta mateixa Jornada Mundial de la Joventut de què parlàvem, doncs també hi ajudin i desvetllin la necessitat que té avui l'Església i el món de sacerdots amb un cor ple de misericòrdia i també les nostres comunitats, certament les nostres diòcesis. Aquesta també ha estat objecte de la reflexió dels bisbes aquests dies i important també perquè en prenem més consciència, ens unim més, com podem treballar encara més en comunió uns i altres. En aquesta reunió ha estat reelegit per un trienni com a vicesecretari de la SET, mossèn Norbert Miracle, prevere de l'Arquebisbat de Tarragona. Els bisbes han acabat la reunió amb una visita a les esglésies d'Arties, Bossòst, Canejan i la Vall de Torant, acompanyats i guiats per l'arxiprés d'Aran, mossèn Pere Balaguer.